jurídics i moltes gràcies al seu director, que no cal, després de la presentació que ha fet, no cal dir de la seva sensibilitat i de la seva implicació amb el tema que avui ens ocupa i ens porten aquí. Jo, de fet, faig meves totes les seves paraules, no les de la presentació, sinó les prèvies, i les seves dites obvietats doncs també les incorporo i les faig absolutament meves. Gràcies per convidar-me, gràcies per convidar l'Associació de Dones Juristes a tenir aquest debat, a participar d'aquest espai de confluència dialèctica, jo en diria, i tant de bo que d'aquest espai, de la mateixa, doncs puguem millorar alguns aspectes de l'atenció a les dones víctimes de violència masclista dins de l'àmbit judicial. Bé, per començar, crec que és just parlar del marc legislatiu, molt breument, només dir que el nostre país, jo crec que també és una obvietat, jo vaig afegint algunes obvietats, segurament que moltes de les coses que diré ho seran, però avui tenim que parlar d'aquests temes. El marc legislatiu, deia, que tenim al nostre país, doncs, és d'una de les legislacions més avançades en aquesta matèria que hi ha arreu, jo diria que del món. Parlo particularment de la llei 2004, la llei 5-2008, l'estatal i la catalana, com les coneixem, i així es reconeix des de diversos organismes, des de la ONU, des de la pròpia Unió Europea, que quan s'ha plantejat fer una legislació més o menys homogènia per tota la Unió Europea, a partir de la legislació estatal, la legislació, la llei 2004, i per tant, doncs, diguéssim que el marc jurídic que tenim, bueno, té totes les mancances que voldríem, o sigui, que voldríem i podríem parlar-ne, però aquest no seria, diguéssim, el problema que tenim, diguéssim, de partida. Si això és així, doncs què està passant perquè les dones no acabin de confiar en el sistema? Aquesta seria la pregunta de la que partim i que ens faríem i que ens fem. De fet, aquesta afirmació que faig de que les dones no hi confien la basem en que la major part de les dones que han resultat assassinades aquest any, sense anar més lluny aquest any, així cada any, doncs no havien presentat cap denúncia prèvia. Diuen les estadístiques, diuen molts informes també, que es denuncia un percentatge, com deia també el director, baixíssim de la violència masclista que es pateix. Tenim un marc legislatiu, un marc legal important, que ens donaria cobertura, i així totes les coses no ens estan funcionant. Després de gairebé 10 anys de la promulgació de la llei 1-2004, que va ser promulgada el 28 de desembre del 2004, va entrar en vigor el juny del 2005, per tant ja fa quasi bé 9 anys, doncs de la seva aplicació jo crec que ja estem en condicions de poder fer algunes aproximacions i una mica de balanç. Alguna de les novetats que presentava la llei era la constitució, i això també ens porta aquí, de jutjats de violència sobre la dona, que em van dir, jutjats de violència sobre la dona. En aquests jutjats, moltes de les persones que treballem contra la violència vers les dones, doncs varen posar moltes expectatives, i unes expectatives certament molt altes. He de dir de passada, de totes maneres, que algunes de les competències que se'ls assignaven a aquests jutjats, doncs algunes persones les discutíem. Jo m'hi incloc en les competències civils, però això seria un tema diferent i divers del que avui ens porten aquí. Dit això, la realitat és que les dones, avui per avui encara conceben que el sistema judicial doncs no està donant resposta a la situació que pateixen. I quan parlo de les dones, òbviament, estic fent una generalització que doncs pot tenir doncs totes les mancances que tenen qualsevol generalització. Parlo en general, podria dir que parlo majoritàriament, per tant, salven ser qui en pueda amb algunes experiències que poden ser certament positives. En aquesta intervenció em referiré i en part em basaré en dos potes, diguéssim, amb l'experiència pràctica, jo diria empírica, de la feina que fem l'Associació de Dones Juristes, les professionals, per tant, advocades, doncs, que portem en matèria de violència, i també amb un treball, si em permeten, que també ha estat presentat en aquest centre, que se'n diu Violència de Gènere i la Resposta dels Sistemes Penals, que ha estat realitzat pel grup Antígona i dirigit per la doctora i professora, i en aquest cas la més amiga, Encarna Bodelón. La primera qüestió a plantejar és quin és el mecanisme que opera en les dones per prendre la decisió de denunciar o bé no denunciar. Aquí intervenen, òbviament, molts factors i que sempre és reduccionista acabar fent una llista, però jo en citaré alguns, i molt breument. En citaré 7, o sigui que quan vagi pel 4 en faltaran 3 només. El primer, la normalització social de la violència de gènere. A l'extrem és aquesta normalització que les pròpies víctimes no la reconeixen o bé la neguen.
diuen, jo no sóc una dona maltractada, jo no he tingut mai sang, a mi això no em passa, o el meu no és realment violència, o és molt petita violència. Aquest seria un primer factor a l'hora de decidir si denuncien o no, perquè no som capaces de detectar-les. En segon lloc, les dones tenen sentiments, normalment, òbviament, de vergonya, de culpa, de bloqueig emocional. La idea que les dones són responsables de la violència dels homes que exerceixen està bastant arraigada en aquells operadors que hauríem de protegir-les i hauríem d'ajudar-les. En tercer lloc, la protecció dels fills i filles. Sovint, les dones, davant d'aquest dilema, tenen por que la denúncia o no sigui complesa pels seus propis fills i filles, o bé la protecció dels fills es preocupa per tal que no pateixin les conseqüències jurídico-legals, diguéssim, de la denúncia i tot el que la mateixa comporta. En quart lloc, la por a patir una major violència, també se'n referia el director, com a conseqüència de la pròpia denúncia i del que desencadena aquesta denúncia, i això emmarcat dins de la desconfiança del sistema jurídico-penal. La por a l'enfrontament també amb l'agressor durant el judici i durant el procés. En cinquè lloc, la dependència econòmica, per què no dir-ho també, i la falta de recursos per a la cura dels fills i de les filles, en definitiva la falta d'autonomia econòmica que també donaria lloc a molt debat. En sisè lloc, els missatges desincentivadors de l'entorn familiar social. Exemple, això es dona també en un doble sentit. No denuncis perquè pot portar X o X conseqüències, pensa-t'ho bé, o també d'altres entorns, també d'amistats habitualment, escolta, després de tot el que m'has explicat, si no denuncies, a mi no m'expliquis ja més històries. Això també es dona. I en setè lloc, i aquest també ens porta aquí, els missatges desincentivadors del propi espai judicial amb les seves respostes doncs, no sempre esperades, diguéssim, per les dones. Després d'aquests ítems, i molts més que en poden haver-hi, d'aquest viacrucis, jo diria, si la dona decideix denunciar i, per tant, activar el mecanisme judicial, i això passa en un menys del 20% de se suposa que hi ha de violència masclista, les dades, per tant, s'activa aquest mecanisme, les dades que tenim són totalment també desalentadores. Ens diu el Consejo General del Poder Judicial amb el seu observatori de violència domèstica i masclista, no, i de gènere, any rere any situa que un 50% de les sentències que es produeixen a nivell estatal són absolutòries. Després tornarem també amb algunes dades, és a dir, es posa en marxa aquest mecanisme després de tenir en compte un seguit de circumstàncies i el resultat doncs, acaba sent aquest. Crec que en general aquí podem tenir consens de que les dones víctimes de violència no tenen informació legal o la tenen escassíssima informació de com funcionen els jutjats durant el procediment, informació del propi procés, etc. Em poden dir, podem estar d'acord també, que probablement la ciutadania en general tampoc té informació. Però, esclar, les dones víctimes que denuncien han d'emprendre un camí en el món judicial de presència activa. És a dir, aquest desconeixement de què passarà les perjudica en el sentit que elles sí que tenen que tenir una presència activa dins del procés. És un camí que desconeixen i que no sempre, com suposo que al llarg de la tarda podem veure, és un camí no sempre amigable. Tots i totes també coneixem la consideració social de la violència masclista i l'imaginari col·lectiu que s'han anat configurant i instal·lant, les crítiques més o menys velades cap a les dones, la qualificació subjectiva de si una violència és poc o és molt violència, bueno, això és poc o és molt, les crítiques cada cop més obertes també contra la llei integral de violència. Per què? Doncs per l'enduriment que va fer de les penes, perquè per la pròpia creació de jutjat. Bueno, es qüestiona bastant i cada cop més la pròpia llei de violència. També està instal·lat en aquest imaginari col·lectiu una altra qüestió que també vull plantejar, que és que les dones denuncien, instigades per advocats i advocades, per tal d'aconseguir millor tracte en el procediment de divorci, millors resultats en aquest procediment de divorci. Molt poques veus en aquest àmbit judicial i entre els operadors jurídics. Quan dic operadors jurídics estic parlant de tota l'oficina judicial i també els advocats i advocades, és a dir, tota la gent que operem en els jutjats.
Dic que molt poques veus en aquest àmbit i d'aquests operadors jurídics surten al pas també d'aquestes veus fent servir alguna cosa tan senzilla que podríem fer servir com són les dades del, que abans m'hi he referit, del propi Observatori de Violència Domèstica i de Gènere del Consejo. Quan digui Consejo vull dir Consejo General del Poder Judicial, i si ho faig més curtet, que any rere any també manté la constant, acaba de sortir el darrer informe referit al 2013, la constant d'un 15% de demandes civils de separació i divorci presentat per les víctimes de violència masclista dins del marc de la denúncia penal. És a dir, hi ha una denúncia penal, que té, i hem vist el que costa posar-la, diguéssim, doncs m'hi tornaré a referir, doncs només un 15% d'aquestes denúncies penals, a més, porten al costat una demanda de divorci o de separació. Pel que fa a les mesures civils que s'imposen de les ordres de protecció, només es dicten un 11% de mesures civils de les poques ordres de protecció, que després m'hi referiré, que s'acaben concedint. Això s'ha de saber i s'ha d'explicar per desmitificar, per fer caure el tupit, i jo diria estúpid també, vel de que la dona, amb tota mena d'estratègies, assessorada pel seu advocat també, tot una estratega, denuncia, òbviament sense raó, només per obtenir uns beneficis en l'àmbit civil. Avui no tinc temps i ni és objecte, que podríem també analitzar, i quasi doncs ja m'apunto en una altra xerrada, per veure els resultats d'aquestes denúncies, d'aquestes demandes civils fetes en seu d'una denúncia penal, doncs quins són els resultats que en tenen. També s'ha de saber, i aquí ara vaig amb uns quants números més, que la taxa de denúncies per cada 10.000 dones a Catalunya és del 44% i la mitja de l'Estat és del 52%. És a dir, que a Catalunya es denuncia un 8% menys delictes de maltractament i de violència que a la resta de l'Estat espanyol. I a Catalunya és la comunitat autònoma amb menys ordres de protecció concedides sobre les sol·licitades, i en diferència amb la següent comunitat autònoma i en diferència amb la mitja de l'Estat. És a dir, a Catalunya es dona el 37% de les ordres de protecció sol·licitades. La mitja de l'Estat estarà al 59%, gairebé el 60% de les ordres de protecció sol·licitades. És a dir, aquí se'n dona una de cada tres ordres de protecció. Quina és l'explicació que tenim a que sigui Catalunya la comunitat autònoma que tingui aquest percentatge més baix en diferència d'ordres de protecció en relació a les sol·licitades? Què passa a Catalunya? Això ens ho preguntem molts. Nosaltres ens ho preguntem, a l'associació ens ho preguntem, estem també fent un treball en aquest sentit. També ens ho pregunten de vegades els mitjans quan surten aquestes xifres, perquè això són dades del Consejo i per tant són dades públiques. Jo no tinc una única resposta i per suposat no tinc respostes objectives, algunes són subjectives i són, bueno, fruit al millor de la pròpia praxis. Apunto només una cosa que em fa bastant mal, que això probablement no ho explica, però a mi em fa bastant mal, ho he comentat moltes vegades amb el director en reunions que hem tingut. Alguns jutjats, aquí a casa nostra, tot i que la llei obliga a fer una audiència, a fer una vistilla, que en diem els advocats, quan hi ha una sol·licitud d'un ordre de protecció, doncs aquí hi ha jutjats, la llei obliga, hi ha jutjats que no la fan, no donen l'ordre de protecció i se salten les normes rituàries. Nosaltres tenim com una bíblia, les coses que hem de complir, el procés té unes obligacions, doncs se salten un jutjat, se salten aquesta obligació de fer aquesta vistilla, aquesta audiència, i resolen doncs no donar l'ordre de protecció algunes de les vegades. I això s'explica també en cursos de formació que es fan, per exemple, al Col·legi d'Advocats. Al Col·legi d'Advocats, quan es parla d'aquest tema, es diu, aquesta vistilla doncs no cal fer-la perquè jo considero el que sigui, X. Bé, ja sé que això no explica tot l'altre que us he dit, però jo crec que això doncs és un reflex d'algunes coses que ens passen. La decisió de denunciar en un procés de la dona, aquesta decisió de denunciar, és un procés molt paulatí, en què la dona va prenent consciència de la seva situació. Això no passa un dia i té un símptoma i ja corre, ja us he dit que no corre, a denunciar. Quan la violència patida és psicològica, és sexual o és econòmica, la presa de decisió és molt més lenta i normalment es prioritzen altres sistemes o altres sortides abans que la denúncia. Les dones víctimes de violència greu o extrema tenen més contacte amb alguns recursos, amb altres professionals,
que els hi fan de mirall, de fet els hi fan de mirall, en el que es reflexa la gravetat de la situació fins que finalment adopten, i això han de fer-ho per si mateixes, la decisió d'acudir al sistema judicial. L'ITER fa que quan la dona pateix violència masclista, i tal com dèiem al començament, la dona pren aquesta consciència i el valor suficient, recaben informació, bé a través de serveis socials, com ens apuntàvem, o punts d'informació i atenció a les dones, per familiars, amics o altres recursos, o bé directament, finalment han decidit presentar una denúncia, és a dir, posar en marxa tot el sistema institucional que és qui l'ha de protegir, posant la denúncia per violència, i ha dit que no és un joc per ningú, perquè normalment les dones doncs, moltes vegades estan avergonyides, com anar a la comissaria, a explicar l'episodi que acaben de patir, que li acaba de succeir. De fet, allà comença un dels problemes que avui també vull posar de relleu. Normalment van a la comissaria d'ella i posen la denúncia al cos de Mossos d'Esquadra. Allà fins fa molt poc hi havia les oficines d'atenció a la víctima. Eren i són recursos molt especialitzats i amb un nivell molt alt de valoració per part de les dones que hi acudien. Sobretot per l'atenció que rebien. Parlo en passat que rebien perquè ara aquestes oficines d'atenció a la víctima ja no estan a trinxera. Ara tenen els serveis d'atenció, tenen la denúncia de les dones, els serveis d'atenció ciutadana, també doncs, amb tota la seva professionalitat, però igual estan recollint aquesta denúncia de la dona víctima de violència amb Mossos que han estat preparats per recollir aquestes denúncies, doncs aquests altres oficines d'atenció ciutadana, que no és l'oficina d'atenció a la víctima, doncs recullen aquesta informació, igual que recullen el següent, que hi ha per recollir informació d'un doncs, robatori o qualsevol altre delicte que s'hagi produït. Aquí, per tant, ha hagut una pèrdua de qualitat amb l'atenció a les víctimes, encara que després el seguiment del cas doncs, el segueix fent l'oficina d'atenció a la víctima. Però al primer moment, la redacció de la denúncia no es fa per un servei especialitzat. Tot i que això per una banda, i a més la llei preveu que la víctima, la denunciant, pugui ser assistida per lletrat o lletrada en aquell moment. En la pràctica, estranyíssims, són els casos en què la dona declara la comissaria amb assistència lletrada, doncs perquè ha anat a la comissaria, li han posat el servei de, si vostè vol, doncs, truqui a un advocat o una advocada, truquem al col·legi, trigarà potser una estona en venir, en fi, ella el que té ganes és de deixar anar el que té, i res facilita que esperem que hi hagi un advocat o una advocada que l'ajudi també doncs, a posar aquesta denúncia. Això tindrà una transcendència posterior que ara m'hi referiré. Aquesta declaració primera determina normalment la consideració jurídica del que passarà després. No és el mateix que se li pregunti per quins fets ve a denunciar, expliqui vostè què ha passat, en quin moment li ha passat això, quina hora era, etc. És a dir, la immediatesa de l'últim episodi que ha succeït, a que se l'ajudi a recordar des de quan pateix violència i quants altres episodis ha tingut i no ha denunciat pels motius que abans hem vist. Bé, la denúncia està formulada i en principi l'endemà comença el seu periple judicial. La senyora va al jutjat i allà per primera vegada normalment es reuneix amb el seu advocat o advocada que li acaben, aquest advocat o advocada arriba al jutjat, ha demanat l'expedient a l'oficina judicial i allà doncs, explica els fets, aquests que estan resumits que s'han pres i s'entrevista amb el seu client, els passadissos, doncs, li explica els fets, li torna a referir els fets. Normalment no hi ha un lloc correcte on du a terme aquesta entrevista, que és crucial, com us dic, i on es fa amb no massa bones condicions. Si ha demanat l'ordre de protecció, ja hauria de tenir lloc aquesta audiència de la que us parlava, que normalment i habitualment es fa. No? L'exemple que he posat abans és anecdòtic, però hi és. Llavors, aquesta ordre de protecció, si s'ha demanat, ja en aquell moment doncs, hi ha aquesta vistilla, aquesta audiència amb els lletrats, amb el fiscal i el jutge, per tal de valorar la necessitat d'imposar una ordre de protecció amb mesures penals i o civils. D'aquí, de fet, ja sortim, com us deia abans, en un 65% d'ordres de protecció denegades. És a dir, 2 de cada 3 ordres de protecció que s'han demanat a Catalunya no es donen. I hem vist aquí doncs, que no és que en demanem més que la resta de l'Estat, perquè ja hem vist abans també les dades que us he donat, que denunciem menys que la resta de l'Estat. És una altra qüestió. Si l'advocat en aquell moment, bueno, la senyora ha explicat alguna cosa més que el dia abans a la comissaria i per tant detecta que podríem estar davant d'un altre delicte de violència habitual i per tant voldria ampliar
la denúncia feta, ja no estem a temps. El que s'ha fet a la comissaria, normalment, jo parlo en general i doncs, saber-se qui en podeix i se salva molts, eh? Però jo dic normalment, ja en aquell moment, que els lletrats, alguns, que tots no ho detecten tampoc, eh? O sigui, també posem-nos en primera persona, detecten que hi ha aquesta situació, doncs no és el moment ja d'ampliar la denúncia. I es denega, doncs, per cert, aquesta possibilitat. Després poden passar diverses situacions. Es pren declaració al denunciat i al denunciant i ja es decideix si això seguirà els tràmits del que es diu judici ràpid. L'altre dia parlàvem amb el magistrat i deien, doncs, bueno, 8 mesos més o menys. Sí, oi? Exactos, 8. Exacte, ara estem en 8 mesos. Ayer estaba de guardia, abrimos juicio, estamos a 18, sí. 10 de febrero de 2015, juicio rápido. Doncs aquest és el judici ràpid. Això, si va a judici ràpid, és a dir, si només estem enjudiciant el que ja hem vist el dia abans, diguéssim, i els fets aquells concrets i tal, un judici ràpid que trigarem 8 mesos més o menys, bueno, ens ho estan ratificant, a que se celebri la vista. O bé s'obren diligències prèvies, i això és una segona possibilitat, o bé una tercera s'arriba a una sentència de conformitat si és el primer cop normalment que s'ha denunciat, i això vol dir que ara mateix també doncs, ja es posen d'acord els advocats, el senyor, doncs, ai sí, sí, que me caerà tanto, ja estic d'acord en que me caiga un poquito menos, o si me cae un poquito menos, que me caen menos de 2 anys i menos un dia, doncs ja com que és la primera vegada, i ja juro i perjuro que no tornarà a passar, doncs ja no cal que entri a presó. Bueno, això també no, ho dic resumidament, eh? Bé, clar, si es va a judici ràpid o bé diligències prèvies, la diferència és substancial i porta a causa del que hem dit abans, quan es presenta la denúncia a Mossos sense assistència lletrada o l'endemà no s'ha deixat ampliar aquesta denúncia o bé simplement, a lo millor també només hi ha hagut un episodi que sigui rellevant. Per què diem que és substancial la diferència? Doncs perquè el percentatge d'absolucions, torno a les dades del Consejo, que quan es tramita del procediment de judici ràpid, és molt més elevat. Clar, no hi ha hagut més proves, a dir, ja, potser amb una mica de sort, doncs, un parte de lesions, una declaració, d'aquí 8 mesos ens tornem a veure, aquell mateix dia s'ha fet l'escrit de qualificació, qualifico esto como tal, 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 tant el fiscal com les parts, i al cap de 8 mesos ens tornem a veure. Quan finalment, al cap de 8 mesos, té lloc el judici, han passat moltes coses a la vida d'aquesta dona, de vegades acollint, bueno, moltes coses han passat, són 8 mesos ja, eh? A vegades arriba el moment, s'acull, em preguntava una companya que està fent una tesi en relació amb aquest tema, s'acullen doncs, l'article 416, ja en parlarem també, de no declarar, doncs, perquè, per moltes circumstàncies, però la senyora en aquell moment se la demonitza, el sistema. Si no vol declarar, perquè efectivament s'ha posat en marxa un sistema que s'està acabant frustrant, és a dir, jolines, haig una denúncia i ara no se viene a ratificar al juzgado. Val? Això ens passa molt sovint i passa molt sovint. Això és molt frustrant per tota l'oficina judicial, començant pel jutge i acabant també pels advocats que porten aquestes qüestions. Però, insisteixo, això ha passat perquè després de 8 mesos han passat moltes coses a la vida d'aquesta persona. Se la demonitza per no declarar, se la demonitza si ha tornat a viure un agressor. Sembla que tot això hagi passat, bueno, perquè va posar una denúncia doncs, en un moment i ara doncs, ja ha decidit doncs, tornar a refer la vida amb aquesta persona sense tenir en compte si hi ha hagut condicionants socials, econòmics, familiars i de tota mena que han interrelacionat en aquell període de temps. En qualsevol cas, té lloc aquest judici, on com ja hem dit la probabilitat d'absolució, després de tots aquests periplos, és del 50% i pel que fa a Catalunya inclús més alta la possibilitat d'absolució que la resta de l'Estat. Aquesta sentència absolutòria no l'entén la senyora. No entén del principi indubio pro reo. No entén del principi de presumpció d'innocència que afortunadament tenim al nostre Estat. Òbviament, s'ha d'aprovar, i s'ha d'aprovar amb proves, diguéssim, doncs que algú ha comès un delicte. Això és una realitat. Però hem de veure, doncs, com que això és una realitat i d'això estem orgullosos, jo n'estic orgullós que estiguem en un estat on hi ha aquest principi de presumpció d'innocència, haurem de veure com pel camí fem coses per poder provar millor doncs, que aquests fets han ocorregut.
Aquesta senyora no entén, perquè ella ha estat agredida i l'agressor no ha estat condemnat. Aquest agressor, o presumpte agressor, perquè clar, no està condemnat, ha obtingut una sentència absolutòria que pot passejar la sentència dient que la denúncia està donada, per exemple, no sempre, però també, perquè ja té una sentència que diu que l'absolve. Doncs passeja amb la denúncia dient que perdem la sentència i pot dir, perquè ho diu a vegades, que la denúncia ha estat una denúncia falsa, ja que ell l'han absolt. Ell, pel seu entorn, ha guanyat i la senyora, com a mínim, és una mentidera, si no moltes més coses. Ell, òbviament, tampoc pot parlar de l'estat de dret on vivim i que, afortunadament, podem parlar, com us deia abans, tots nosaltres, del principi de presumpció d'innocència. Aquesta realitat que ens passa cada dia als jutjats és coneguda pels operadors, no només jurídics, sinó també socials que intervenen amb les persones, amb les dones maltractades. I per tant, aquesta realitat cada cop està més socialitzada. I això fa que cada cop menys es vulgui acudir al sistema judicial, no només això, més coses, però inclús els propis recursos d'atenció. Les dones comencen a assessorar en el sentit de, escolta'm, a no ser que les coses siguin d'un calibre impressionant, millor no denunciar perquè allà ja en parlarem què passarà i per tant, doncs, deixem-ho estar. Jo crec que moltes de les persones que estem aquí sabem del que estem parlant. A més, qualsevol explicació legal del cas succeït per la senyora és molt difícil de tindre. Aquí faig referència al treball del que parlava abans, de la professora Baudelon. Les dones afirmen, aquest treball és un treball fet amb un treball de camp a les dones, i elles afirmen que la informació legal és molt complicada d'entendre, hauria de ser més comprensible i solament l'entenen les persones que hi treballen al jutjat. El llenguatge que utilitzem, òbviament, els operadors jurídics, és incomprensible. O sigui, tenim una jerga que potser inclús algunes persones d'aquí que no sou operadors jurídics doncs també us és estranya. I nosaltres no, segurament no en som conscients. Què passa doncs amb tot això? Doncs que l'àmbit de la justícia a les dones de vegades els hi fa por. És un àmbit hostil. Quan parlo de la justícia incloc també, i he dit abans ja, tot el sistema judicial. I aquí estem inclosos també els advocats i advocades. És un àmbit que fa por, és hostil. Sovint és una institució doncs, allunyada de la vida de les persones, fent servir, com us deia abans, un llenguatge tècnic jurídic de molt difícil comprensió, i ja estic amb 5 minuts, molt bé, director. Llavors he calibrat bé. Deia que fem servir un llenguatge de molt difícil comprensió que en cap cas connecta amb la forma en què les dones esperen o més aviat desitgen que se les rebi, que es contesti les seves inquietuds. Ens al contrari, es troben en un sistema en què les dones no tenen altre espai que ser elles qui responguin a preguntes que els hi fan, primer a la comissaria, després al jutjat, els advocats, tot el sistema els fa contestar preguntes, seu policial, seu judicial, els advocats, etc. Elles normalment no poden fer-ne, no està pensat el sistema perquè elles puguin fer-ne i sovint tenen la idea que a més són qüestionades, és a dir, que han d'esmerçar molts i molts esforços per ser creïbles. I al final la possibilitat de veure ressarcit el seu esforç, com ja hem vist abans, és bastant baixa. D'altra banda, hem de constatar també que les administracions i la societat civil organitzada, els moviments també de dones, han fet molta feina amb la lluita contra la violència. S'han fet protocols, circuits, avui mateix, li comentava jo ara el director i també les persones de la seva direcció, mentre estem aquí, doncs té lloc la reunió de la Comissió Nacional contra la Violència Masclista. Aquest és un òrgan creat pel propi govern, un òrgan que és interdepartamental, és a dir, que hi ha molts instruments. Però sovint la judicatura no participa ni de circuits, ni de protocols locals de coordinació, ni protocols no locals, ni generals, ni catalans. És a dir, aquí sí que hi ha, abans volia ser integradora i parlar de tots els operadors jurídics, aquí sí que m'adreço directament a la judicatura, perquè crec que és una mancança que tenim que no participin d'una forma clara en aquests protocols que jo crec que aportarien molt bona mirada i rebrien molt bona mirada. El sistema judicial, dic, és rígid, és lent, els serveis estan un pèl burocratitzats, dic un pèl per fer una miqueta més suau, el tracte massa sovint és molt impersonal i els recursos són clarament insuficients. En definitiva, existeixen evidents mancances del sistema judicial en relació al tracte que reben les dones que es troben en situació de violència i manca de formació especialitzada en violència de gènere i en el cicle de la violència. En la judicatura, concretament, aquestes mancances es materialitzen en el tracte moltes vegades despersonalitzat
que donen a les persones, el contingut de les seves resolucions, que encara que la seva majoria són probablement conformes a dret, reflecteixen un clar desconeixement del procés de violència masclista, extrem, i bueno, doncs altres mecanismes, diguéssim, que operen pròpiament dintre de l'oficina judicial. Per això, i ara sí que ja concloc, segur que no hi ha una única solució, segur que en molts espais acabem acudint a la formació, és a dir, quan no sabem doncs, ja com resoldre situacions en les que ens trobem doncs, malament, interpel·lades, acabem parlant de formació, però jo també aquí tornaré a parlar de la formació. Entenem que és molt clar que la formació especialitzada ha d'adreçar-se a tots els operadors judicials, tota l'oficina, com deia abans, els jutges de violència masclista, que assisteixen a les declaracions de les víctimes, doncs, per esmerçar la màxima sensibilitat a l'hora de recollir aquesta declaració i a l'hora també de fer les seves resolucions. També les persones titulars dels jutjats de lo penal, que alguns d'aquests delictes, aquests que jo us deia que passen les diligències prèvies, s'acaben jutjant a jutjats de lo penal, i aquí sí que llavors la formació està molt més diluïda. També a la secretaria judicial, al funcionariat en general, a les persones que representen el Ministeri Fiscal en els procediments de violència, els advocats i les advocades, com no, i començar també per dir que hem de fer aquí una gran autocrítica, i per tant doncs, a tot el sistema que sovint i massa sovint posa en qüestió doncs, aquestes denúncies, aquesta realitat de les dones, i que sovint, també massa sovint, no els hi dona resposta. I ara, per concloure, i ara sí, la qüestió que plantegem i que plantegem aquí, plantegem els meus companys de taula, que segur que s'han davant molt ric, aquesta mirada ho indica. La qüestió que plantegem és si el sistema penal està sent útil per a les dones, si el sistema judicial dona resposta a les seves aspiracions, a la seva demanda i a la seva necessitat d'ajuda. Segur que en sessions com aquesta, director, millorem per fer que tinguin la resposta que els hi cal a elles i jo crec que també a la societat. O sigui que aquesta és la nostra voluntat i moltes gràcies. A tu mateix.